Comencem ara amb la secció de cinema. És divendres i avui ens visita en Guillem Torson. Què tal, com estàs? Molt bon dia. Bon dia. Doncs mira, bon dia, Núria. Avui parlarem d'una nova sèrie que s'estrena a Movistar Plus, que ja s'ha estrenat ahir, del 23 d'abril. Molt bon dia per estrenar-se, de fet, perquè parla de l'amor. Estem parlant de Yo siempre a veces i avui entrevistarem a les seves creadores, Marta Bassols i Marta Loza. Bon dia, com esteu? Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Doncs amb moltes ganes de saber més d'aquest projecte. Estem escoltant, de fet, el tràiler de Yo siempre a veces. Explica'ns, Guillem, una miqueta. De seguida anem amb les Martes, però de què fa aquesta sèrie? Per fer-nos 5 cèntims i posar-nos en situació. Sí, Yo siempre a veces és una sèrie que parteix d'una situació molt concreta, una maternitat inesperada, per acabar construint un retrat bastant més ampli sobre la precarietat, les relacions i aquest moment incòmode d'entrar a la vida adulta. Després del seu pas pel Film Festival Barcelona i seleccionada, això és important, seleccionada al Cannes Series 2026, a secció oficial, la sèrie segueix a la Laura, una jove que es queda embarassada enmig d'una relació intensa i desenvolupada. Tot es trenca quan la seva parella, incapaç d'assumir cap responsabilitat, és arrossegada per l'alcohol i desapareix del tot, no? I no cria el fill, no podríem dir. A partir d'aquí, ella decideix tirar endavant sola i la sèrie s'instal·la en aquest procés. Criar un fill mentre intenta reconstruir la seva vida amb els recursos que té, que sovint són pocs. El que més m'ha interessat de la sèrie no és tant que es queda no només amb la maternitat, sinó en tot el que l'envolta, tornar al barri, dependre de la família, veure com les amistats canvien i assumir una precarietat que condiciona a cada decisió. Tot plegat està explicat des d'un to molt naturalista, sense grans escenes, sinó des de la quotidianitat i dels petits gestos. És aquí on troba la força aquesta sèrie, aquesta idea de persistir més que no pas de superar-ho tot. La Laura no és una heroïna, però tampoc es rendeix. I aquesta tensió constant és el que acaba sostenint-la. Tot amb l'aura de la Moreneta, de Montserrat. Qui vegi la sèrie ja ho sabrà. Si voleu, escoltem el tràiler. I de què treballes, guapa? Faig producció a festivals. Ens vam conèixer al Sonar i ens vam enamorar allà. Te'n va demà, perquè viu a Berlín. Un moment, no hace falta ni que te vayas, ¿no? Con nosotros. Viniste pedo con la puta cara llena de pintalabios después de follarte a otra. Ya está, Laura, por favor, ya está. Menos mal ya saliste de ahí. Lo mejor es que te vengas a vivir con nosotros. Laura, no digas tonterías, ¿eh? Y tus amigas solo están para el cachondeo y para la risa. Reise hier sind total crazy. Du kannst zurückkommen. Hay mucha gente en Barcelona que tiene bebés y se lo montan. Está claro que este niño no se puede venir al trabajo. I així és com sona aquest tràiler de Yo siempre a veces, i avui, com us dèiem, ens acompanyen la Marta Bassols i la Marta Loza. Déu-n'hi-do aquesta explicació d'en Guillem també, d'aquest projecte. Què hi ha més a afegir? Com està funcionant? Quina ha estat la rebuda? Doncs, de moment, s'ha estrenat a plataformes ahir mateix, o sigui, ahir va ser el primer dia, i, clar, m'imagino que tothom que ens escriu és perquè li ha encantat, i llavors, per nosaltres, el feedback està sent increïble. Els periodistes també han escrit crítiques molt bones, i les primeres persones que ens han parlat que l'han vist han flipat, se l'han vist al tirón, els ha encantat. Està agradant bastant, però m'imagino també que a qui no li agrada simplement no ens diu res. Deia en Guillem, la Laura, aquesta protagonista, no és una heroïna, però tampoc llença la tovallola, no? I això és molt important, perquè al final imagino que aquest és el retrat segurament de moltes dones, no? Amb qui us heu inspirat? Doncs, Marta, si ho vols explicar tu, és que la Marta, tot i que entrena el català, l'entén perfectament, parlarà en castellà perquè és de Gijón, ella, Cap problema. Sí, he vivido en Barcelona, pero parlo muy malamente el catalán. Nos hemos inspirado, el punto de partida sí que era un poco las experiencias de Marta, ¿no? Que había sido la primera de nuestro grupo en ser madre. Y sobre eso construimos el relato y a partir de ahí comenzamos a ficcionar basándonos en experiencias de otras amigas o en la propia historia, ¿no? Cuando fue cogiendo vuelo y nos iba pidiendo abrir el personaje a otras realidades, pero realmente hay gran base de nuestra vida y de nuestras experiencias y lo que vivíamos a nuestro alrededor.
Sí, completament. La sèrie realment és que és veritat, és que és molt curta, són capítols de 30 minuts, vull dir que i són 6 capítols, vull dir que és una minissèrie que la pots veure en una tarda mateix, te la menges tota de cop, no? Sí, són 3 hores en total. Exacte, vull dir que és com una pel·lícula llarga. Com ha estat treballar juntes? Perquè prèviament ja havíeu coincidit en altres projectes, no? Però en aquest és el primer que coincidiu com a creadores, no? Juntes. Sí, havíem fet d'actriu juntes. Bueno, en projectes d'amics, en el futur sortim juntes. I som amigues de fa molts anys nosaltres. I treballar juntes ha estat al principi molt, molt divertit perquè, clar, treballar amb una amiga, o sigui, només ens havíem d'ajuntar, com que vivíem a ciutats diferents, doncs ens havíem d'ajuntar, ella es venia de vacances a casa meva, veia com jo criava o a vegades quan marxaven les nenes, i doncs ens ho passàvem molt bé, jugàvem fèiem el divan, jo me tombava i li explicava les meves experiències i veiem què servia, què no. Va ser molt terapèutic, la veritat, convertir aquesta ferida en un guió, perquè quan a mi em va passar, la veritat és que em va fer bastant mal i ara veure-ho transformat és guai. I després d'aquesta primera fase de jocs, quan vam començar a tenir timings, deadlines i coses així, ens vam començar a barallar bastant, També ens van barallar fort. I jo crec que fruit d'això, doncs la sèrie és millor, perquè clar, les dues estaven molt enrocades en les nostres posicions, és a dir, defeníem les idees que teníem amb molt de fervor i s'havia d'arribar a un punt mig. O sigui, la veritat sempre era el punt mig i per sort teníem una tercera guionista que es diu Almudena Monzú, que era la terapeuta de família, que és una crac, ella fent l'estructura i o sigui, ella treballa moltíssim. I així va ser, la veritat. De fet, la sèrie, ara explicava en Guillem, ha estat seleccionada a Cannes, no? Com heu rebut aquesta selecció i què n'espereu? Pues la verdad es que está siendo un sueño poder ir a Cannes y yo creo que ya simplemente ser seleccionadas es un gustazo. Yo me puse a llorar cuando lo recibí, estaba en la oficina porque no nos lo esperábamos, ¿no? O sea, que de nuestra primera serie poder llegar a Cannes es un sueño. O sea, que para mí ya estar allí es maravilloso, però ojalà rasquemos algo, no, Marta? A veure, he de dir que de veritat jo he anat a resar-li a la Moreneta, he fet el periple d'anar fins a la Moreneta per demanar-li que rasquem algun premi, ja que hi anem. La Moreneta és una gran donadora de peticions, i llavors, a veure, ja que estem, ho esperem tot, però la veritat és que és molt difícil perquè només escullen 8 projectes del món sencer i la qualitat de les persones amb les que estem competint és molt alta i només estar allí en realitat ja és un premi, estem molt agraïdes, molt, molt agraïdes. És una minissèrie. Jo estic molt nerviosa personalment, encara no tinc vestit, marxem demà, vull dir, clar, tot el quadre. Deia que és una minissèrie i tindrà continuïtat després de l'èxit. Pues això no ho sabem nosaltres, no depèn de nosaltres, depèn de la Moreneta. No, demanarem, tot no depèn. Doncs mira, si cal, depèn de Movistar una mica, de l'audiència, de la gent, no sé, i després de que veiem si té sentit o... Però vaja, de moment, encara que volguéssim nosaltres, no depèn de nosaltres. Seria difícil fer una continuació, no dic res més, però seria difícil per com està feta la sèrie, ¿no? Seria una sèrie completament diferent, jo crec. Sería un volumen 2 con otro universo, con otras historias, pero es lo que dice Marta. Hay que ver cómo respira y ahora, pues nada, que la gente la disfrute. Sobretot si la gent... Una mica parlant vull dir, per la gent que ens està escoltant, qui també vol crear sèries o que vol fer ficcions d'aquest tipus, com arriba aquest projecte? Perquè aquest projecte el produeix Suma Content, la productora dels Javis, no? El Javier Ambrosi i Javier Calvo, i Movistar Plus. Vull dir, com arriba i en quin moment s'hi sumen o entren? Doncs, vale, Marta, sí, que estic parlant molt jo. No, es que como yo no hablo catalán, no pasa nada, si tú lo explicas muy bien también. Marta, però ens entens, no, per això? Sí, entiendo. Sí, me pilláis aquí en un rodaje en plena naturaleza que me he separado un poquito, por eso no sé si me escucháis muy bien, pero yo os escucho súper. Buena cobertura. Sí. Nosotras habíamos empezado a desarrollar hace 7 años, había dado una vuelta por las productoras, pero el proyecto todavía no estaba maduro y se había quedado un poco en un cajón. Y Claudia Costafreda, que es una de las líderes, que lo ha hecho increíble, nos dijo que estaban buscando proyectos y de su mano llegó a Suma y enseguida les gustó, creyeron en él
y Movistar Plus entró enseguida y a partir de ahí todo el viaje, así que ha sido una lotería poder hacer esto de su mano. Heu rodat vosaltres a l'àrea metropolitana, aquesta sèrie de Barcelona, no? És una sèrie molt urbanita en aquest sentit i que també... És molt de Barcelona, sí. I que té aquest ingredient, que ara també tenim aquí durant aquesta entrevista, que és aquesta barreja doncs, de castellà, de català, no? Era una decisió creativa també per reflectir quina és la realitat també d'aquest entorn social? Bueno, és que a Barcelona es parla sempre barrejant el català i el castellà. Jo parlo amb alguns amics en català i amb uns altres en castellà i en una mateixa taula estan intercanviant. De fet, jo a casa meva, amb mon pare parlo català de sempre i amb ma mare castellà de sempre, i amb el meu germà gran català i amb el meu germà mitjà castellà. O sigui, me sembla una cosa molt natural, que passa molt a Barcelona. I bueno, clar, com que volíem reflectir la ciutat, doncs em semblava que aquesta característica, pues sí, era important reflectir-la i perquè també estimem la llengua i encara que la productora és de Madrid em semblava important incloure el català, sí. Què us agradaria que s'endugués l'espectador després de veure-la? A mi m'encantaria que la gent aprengués a que les cures són importants, a que s'ha de cuidar els qui cuiden i a que quan un s'equivoca només cal que aprengui a fer-ho millor. Home, un missatge per no oblidar, i amb el que esperem que tingueu molta sort a Cans, que triomfeu molt i que vagi molt bé. Gràcies. Pues, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Petonet. Ciao, gràcies. Adéu, bon dia. Gràcies. Doncs, Guillem, s'ha de veure aquest Jo siempre a veces. Tu ja l'has vista? Exacte, jo ja l'he vist tota. I després d'aquesta conversa amb la Marta Bassols... I ha estat a Cans, a la secció oficial de Cans Sèries. Recordem que Cans té diverses seccions, i aquest any és un any espectacular del cinema català i espanyol, no?, per Cans. Doncs esperem que les Martes, Bassols i Marta Loza, tinguin molta sort també amb aquest projecte que ja podeu veure a Movistar, Sí, Movistar Plus. Movistar Plus. I, només dir, per acabar ja, i perquè sapigueu, la pròxima secció, que vindrem d'aquí un mes, entrevistarem a la directora del festival FitCat, la Cris Gambin. I ella ens explicarà també totes les novetats d'aquest festival. Guillem, gràcies, que vagi bé. Moltes gràcies.